Les vídues necessiten distraccions. Però vostè encara no. No, però cal ser previsora. Hola, Jonathan. Veieu aquests ulls relligats? Això és obra meva. És un encàrrec de Villarroig. I no flueix l'encant que de tu ve. Qui pot trobar una agulla en un paller? Quinions. Hola. Què passa, Clupi? Veig que estàs molt enfeinat, d'aquesta producció. És que funciona tot bé. No tens res a fotre aquí. Què passa, Clupi, que estàs tímid? És que no m'he preparat, amor. No t'has preparat, Clupi, No però m'he escolta'm, preparat el meu monòleg, però si tu tia. saps improvisar també. La Leo està aquí com a la maca, d'acord? I el seu micro el guardem aquí, en aquest espai d'aquí. Pònia, Eulàlia, Joana, Núria... Ha llegado el macho. Ha llegado el macho. Està aquí el machote de la companyia. Este es Chucky, la Leopolda, estos y esto, yo. Només és... Tothom que sigui agafar coses així li encanta. Tu has vingut aquí perquè em volies veure. Perquè soy tu prometida. La Leopolda ens explica les instruccions de com ens hem de comportar a la sala. Sí? El Chucky ens explica com ens hem de comportar dins l'escenari. Vinga, Chucky, Clupi. explica'ns com ens hem de comportar dins l'escenari. Maricons. En las aceras también hay bolleras. En los balcones también hay maricones. Me n'hauria d'anar. Adéu. Tengo que salir a escena. Perquè la carn nodrida. Miguel Ángel Sánchez. Sí, jo, hola, què tal? Ets el Borni de Fang i Setge. Jo mateix. Estàs content? Sí. Molt. Et mors a la segona escena, oi? Cert, és De veritat. fet, la cinquena prova, vaja. Tothom en parla, de fet. Jo crec que és una de les millors morts que he vist. Dramatúrgicament està molt ben jugada. Sí. I crec que... Jo crec que el butaca d'aquest any serà per tu. Sí, després de fer el Borni, fa un personatge que tampoc té gaire transcendència. No. Que es diu Nano, Xato, Maco? No ho sabem. Aquí tenim a la nena del musical. Se t'ha desenganxat això. Ah, vale. Quants anys tens? Tinc 12 cap a 13. Que faré 13 al maig. Al maig? Quin mes estem? Increïble. Febrer. Final, a començament. Bueno, sí, acabem ja. Demà és dia 29. Demà és dia... Oh, és 29! Sí. Això no passa quasi mai. Puto d'això. Podem dir, adeu, Lomons, us estimem, o alguna cosa així. Adeu, Lomons, us estimem, o alguna així. així. Ja està? Ja va d'aquesta merda? Sí. És a mi? És a tu. Alguna cosa a dir? Sí. Digues. M'acosto. Hola, Leopolda Olda. Crec que encara faig una mica de pudor. Amb tots vostès, Jan Forrellat. Espera, no mirem aquí, perquè llavors ens renyen. Clar. Jan Forrellat, com estàs? Hola, Lomons! Estudiareu història. Sereu l'alumne exemplar de la classe. Veniu a veure Fang i Setge. Però escolta'm, jo tinc un dubte. Si tothom treu un 10 en un examen, llavors què passa? Ningú és el millor de la classe. Passa que qui hagi vingut a veure Fang i Setge tindrà un 10 alt. Ai, que és un musical bonic. És molt bonic, hi ha històries d'amor Sí, i de guerra. d'amor i de guerra. És com una pel·lícula de Hollywood. Exacte, hi ha una història d'amor entre ell i jo. Sí. Entre ombres. Sí. Ho deixarem així. Mua! Adéu, Lomos. Us estimem. Sí. M'hauria agradat molt. Era una ciutat plena Ciutat buena i viva. dels mercats dolors i perfums. Hola, Lomons. Com ha sigut aquesta experiència? Molt agradable. Plena de somriures. Per què estàs fent aquests també? I ara, perquè no caigui, doncs posarem dos clipets. Un aquí i l'altre aquí.
I ja ho tindríem. Això en això consisteix el meravellós vestuari de la processó. I la Mireia menja merda. Mira, és que m'ho hem portat. Mira, l'últim dia, mira. Jo què, el meu no ho ensenyes o què? Has de deixar la mà. Xocolates. I el meu no ho ensenyes? Paraigües. L'hotel no ho ensenyo perquè ja no existeix. Ho has menjat tot? Mira, pots guardar aquí tota la merda que t'hem portat. Que curiós que tots t'haguem portat xutxes i xocolata. Què et fa pensar, això? Deixa-la dutxar. Sempre. Imbècil. És el que la porta. Només tenim les eines de la nostra enteresa. Només tenim el mètode alucinat de Hola, benvinguda al camerino dels guais. Hola, guais. Aquí tenim el guai 1, el guai 2, el guai 3 i el guai 4. Jo no sé clar. Hola, guai 4. Hola, Lomons. Lomons, has de venir a veure Fang i Setge. Come on. Vine. És el millor anunci que he vist en la vida. Que furga aquí amb tanta fúria. No haurà vist la meva filla. Busqui remedi. Hola, ¿puedo? ¿Estáis visibles? Sí. Bueno, aquí tenim el camerino de les divas, ¿vale? Sí, ens portem molt bé totes. Sí, en realitat rajen que flipes l'una de l'altra. Falsa. Avui has estat molt falsa també, a l'escena. Ha estat falsa? Molt falsa. Passa. Bueno, aquí podem veure l'ordre que hi ha en aquest camerino. L'ordre que hi ha en aquest camerino i aquest moment. Gorda! Foca! Hola, Lomons! Hola, Lomons! Veniu a veure Fang i Setge, hi ha de tot. Fang, Setge. No em fa por el dilema, Xin, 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 xin. tot es pot pagar. M'agrada el de les cireres, fes-ho, sisplau. Jo sóc... Espera, que m'estava ficant la faixa. Jo sóc qui remena totes les cireres. Tornar pedres al seu lloc al final, que no tornes les pedres al seu lloc al final. Mai me'n recordo. Falsa! Necessito d'un apunt. L'últim adéu, quan soltaven les amarres, va ser un adéu delicat que s'escardava. Ara anem a veure el que estan organitzant aquí els senyors tècnics. Chucky. Hola. Uy, estás muy negro, hijo. Siempre. Siempre estás muy... Ah, ahora te veo. Bueno, ¿qué nos puedes contar de este maravilloso musical que estamos realizando? A mí me gustan. Sí. Hola, músics! Sí, veniu a veure Fang i Setge perquè ens veureu nosaltres i és molt bonic. I veureu la Clara. Veureu algo, no com ara mateix. Exacte, No, veureu algú no, a la ara Lola, que és no? tot He de dir. negre i fosc com La la mort. Lola? Leo, No, Lola no, eh? Leo, no. Lola no me pega. Doncs veniu que veureu la Leo. Vinga, adiós, niña. Ara sí que estic gravant. Deia que aquest és el director i que està prenent notes i apunts de tot el que fem bé i malament. Sí. Ho estem fent bé avui? Avui esteu fent-ho bé, estranyament bé, és normal. Sempre apunto moltes coses, avui poques. Avui poques. Sí. Això és que no estàs fent gaire feina, estàs distret? Sí, estic per WhatsApp. Estàs mirant el WhatsApp. Ara ho entenc